Per què has escollit el Sàhara com a tema del teu primer llibre? Jo havia estat a Somàlia, havia estat 5 voltes a Iugoslàvia, havia estat a la Primera Guerra del Golf, havia estat amb els bisbes dels indis, en Casablanca, havia estat en molts llocs, en moltes misèries també, però el Sàhara és un tema, és el pecat espanyol, el pecat francès, una mala descolonització, és un tema que estava absolutament oblidat. És el camp de refugiats que està 44 anys i està pegat a la nostra frontera, Ceuta i Melilla estan a 2 passes, i no hi ha una desmemòria històrica. Ja que parlem de memòria històrica, memòria és tot. Memòria és la que tenim ací i la desmemòria que tenim allà. I per suggerència també, que era un tema, no hi havia cap llibre sobre la independència del Sàhara en el món de la impressió en català o en valencià, i em vaig decidir a fer això, que era un tema minoritari, és un tema, a més no hi havia res en la nostra llengua, i em vaig decidir a fer-ho per a fer com una espècie d'homenatge també als més dèbils. Què opines de deixar taca en el desert, pecat espanyol, pecat francès, pecat europeu? És una mostra més de com països com Espanya, com França i en general podríem dir la Unió Europea tenen moltes dificultats a articular un discurs en política internacional de respecte als drets humans a tots els nivells. Hem vist com s'ha fet una deixadesa de funcions d'alguna manera, per dir-ho suau. Hi ha una gran responsabilitat en el patiment, ja sigui del poble saharaui, ja sigui dels refugiats sirians que arriben a Grècia, i per tant hem de fer un examen de consciència de com respon Europa als grans desafiaments que té. I de fet en el llibre mateix parles del paper de les elits espanyoles que no tenien res a veure amb el discurs que feien de cara enfora respecte a la solució que van dissenyar pel Sàhara. Això es podria dir, jo crec que tu estaràs amb mi d'acord, neocolonialisme. Se'n van però deixen allí les empreses, els interessos, l'economia, l'agricultura, la pesca, el banc saharià. Què es pot fer en un camp de refugiats? Tu n'has visitat alguns, tens contacte encara amb gent que ha pogut, inclús me conta que anava a travessar una persona des d'Afganistan. De Grècia, va sortir d'Afganistan, va arribar a Grècia... I li donaven sabates per a que pogués caminar perquè portava fals les sabates. En un camp de refugiats un no pot fer altra cosa que esperar o desesperar. Un camp de refugiats, en teoria, és un lloc on s'hi arriba després d'haver hagut de sortir del teu país de manera forçada, amb l'esperança que sigui una etapa intermitja per poder construir una vida millor a un altre lloc. Evidentment, un camp de refugiats, en teoria, no ha de ser un lloc, una destinació final. Ja hem arribat a construir petites ciutats o grans ciutats, amb carrers, amb avingudes, amb petits comerços, amb una economia de subsistència. Continua havent dignitat en algunes persones. Me contava que d'alguna manera hi havia una persona que cada matí sortia de la tenda, es pentinava, es llavava, es pentinava, es vestia i sortia de la tenda amb la ratlla del pantaló, com si l'haguera planxat a la seva manera. Això és dignitat visual, però també dignitat humana. És una manera de dir al món, jo estic vivint en unes condicions insalubres, estic vivint en una situació indesitjable per qualsevol persona, però són persones. I què penses de moviments com aquests de Vacances en Pau? Són útils o és una manera de rentar-se la consciència? És possible que sigui una manera. Jo crec que és de gent normal en els pobles i en els barris. Jo crec que no està a les altures. Al Polisario li fa falta transparència en allò que són les subvencions. Explicar per a què són els diners, explicar quines coses va fer. Ja, no dic que hi hagi irregularitats, però estem en democràcies més o menys consolidades i d'alguna manera quan tu dones una subvenció has de saber a què va dirigida, no només a les èlits o als fills de les èlits. Que vinguin nens i nenes des d'allà està molt bé, perquè aprenen castellà, perquè veuen un altre món. La tornada deu ser terrible. Veure que sigui un xalet d'un treballador té una piscina i que tornes al cul del dimoni en un desert on el sol i l'arena poden estar a 50 graus, és un canvi brutal. Però en general jo crec que després hi ha una altra cosa que són els segrestos del Polisario, que ells ho neguen, però quan una persona ve ací, fa una carrera, vol els dos mons, els pares biològics, els pares adoptius, hi ha gent que dona, quan tu convius amb algú i el vols, encara que no hagis parit, que no puguen tornar perquè allà la vida, i si és dona
hi ha un moviment tribal encara que ha retornat, això té un pes, ells juguen en aquest pes de casar la filla, i moltes, encara que siguin majors d'edat, no poden tornar, i volen viure, i hi ha molta gent d'ací que no s'atreveix a tornar perquè sap que igual no la deixen tornar, el Polisari no pot fer res perquè no pot tenir revoltes internes. Quin futur veus a la situació perquè, en certa manera, deixes oberta la porta a que hi hagi un retorn a les armes, almenys per alguns dels indicis que vas apuntant en el llibre? Hi ha el risc d'una nova guerra? Hi ha el risc, sobretot de la gent que té la testosterona com una bomba hormonal, és a dir, ahir mateixa, quan presentàvem el llibre al centre del Carme, s'alçà un home i va dir clarament que l'única solució era la guerra, encara que fos la guerra de David contra Goliat, però al final jo crec que és la raó, el pes, com a la Revolució Francesa, s'acaba la força d'alguna manera i se va al pacte social, és a dir, tu no pots invadir la vivenda d'un altre, hi ha propietat privada, hi ha drets humans, l'home té drets, sembla que el Sàhara és com una espècie de balneari d'aigües negres, no? És una cosa que està estancadíssima, fecal, no? El tema és negociar algun tipus d'eixida que puguen tindre que descontenta totes les parts i que contenta totes les parts.